El president de la Generalitat, Quim Torra, i la portaveu de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats, Laura Borràs, van assistir diumenge al migdia a l'acte del Pla de Lledoners i ho van fer acompanyats de consellers i diputats de Junts per Catalunya. Després de l'actuació de Músics per la Llibertat, la portaveu al Congrés, Laura Borràs, va anunciar que els líders independentistes empresonats a Lledoners, Jordi Sánchez, Josep Rull, Jordi Turull i Quim Forn, formaran part de les llistes de Junts per Catalunya de cara a les eleccions del 10 de novembre al Congrés dels Diputats i al Senat. I com els nostres presos polítics hem vingut fins aquí a dir-los, aquests que volen conculcar drets, i a dir-ho a tothom, a fer saber a tothom que continuem tossudament alçats i continuem amb la nostra determinació intacta. I hem vingut aquí per fer saber que Jordi Sánchez, que Jordi Turull, que Josep Rull i que Quim Forn, que són a la presó per haver posat urnes, ens han fet saber que ens acompanyaran a les llistes electorals ara que hi torna a haver urnes. Ells hi són. Ells sempre hi són. Laura Borràs serà la cara visible a la campanya. Això no vol dir, de moment, que encapçali la llista i tampoc va especificar en quin ordre de la llista aniran els líders independentistes presos a Lledoners. Es tracta de la primera vegada que Quim Forn es presenta a aquests comicis. Durant l'acte de Junts per Catalunya al Pla de Lledoners, el president Quim Torra va assegurar que el vot per Junts és el vot útil cap a una Catalunya que aposta pel diàleg i la coherència. I va fer referència que el moviment independentista no defensa la violència. Torra i Borràs també es van referir a la sentència per l'1 d'octubre. Mai ningú ens podíem haver imaginat que pel simple fet de votar ens haguessin enviat la policia i la Guàrdia Civil. Aquella violència del 1 d'octubre l'ha condemnat l'Estat? Aquesta és la violència, l'única violència, i la violència que ha de condemnar l'Estat, avui més que mai, i aquests dies que vindran, que l'Estat condemni, que els governs i els partits que van donar suport a l'article 155 condemnin la violència d'Estat del 1 d'octubre. Insisteixo, nosaltres no tenim cap problema en condemnar la violència quan s'ha produït, però no podem caure en el marc en el que ens volen portar, senzillament. Algú té interès en desviar l'atenció dies abans de les sentències en la que es pot condemnar a companys honorables i demòcrates per delictes que no han comès, els que són aquí a Lledoners, la Carme Forcadell i la Dolors Bassa també. Els parlaments de Junts per Catalunya a l'esplanada de Lledoners van acabar amb una connexió directa amb Carles Puigdemont. Abans, el president de la Generalitat, els consellers i diputats van assistir a l'actuació de Músics per la Llibertat, que aquest diumenge comptava, com cada setmana, amb músics vinguts d'arreu del país i també de les comarques centrals, entre les quals s'hi trobaven músics de Porreig, Sant Martí de Torroella o Santpedor. Al repertori habitual, el que no hi van faltar, l'Estaca o el Cant dels Segadors, s'hi va sumar una cançó interpretada per una nena, dedicada a Jordi Cuixart per la seva recent paternitat. El públic assistent al Pla de Lledoners no va deixar d'aprofitar el moment per saludar, parlar i fer-se fotografies amb els consellers i els diputats de Junts per Catalunya, així com el mateix president, Quim Torra.